Aquest Nadal és, sens dubte, diferent. Perquè aquest Nadal és un gràcies, és un ànim, és un ho aconseguirem. Gràcies per estar al nostre costat i ajudar-nos a tirar endavant. Junts hem demostrat que l'esport és salut. Ànim, perquè estem afrontant un gran repte que ens demana adaptar-nos a una realitat canviant, però que ens ofereix grans aprenentatges. Ho aconseguirem, perquè ens en sortirem i perquè ho farem com sempre, junts, perquè hem demostrat que sempre hi som. Ara toca reinventar-nos, cuidant-nos més que mai. El nostre compromís, compartir amb tu tots els beneficis de la pràctica esportiva. Ara toca pensar en tots i donar el millor de nosaltres mateixos, perquè com en els bons equips, tots aportem, tots ens recolzem. Ara, més que mai, comptem els uns amb els altres. Aquest 2021, comptem amb tu, compta amb nosaltres.